La Pima Mare de Déu de Gràcia enguany organitza uns campaments juntament amb Idò Campam durant el mes de juny a Beniparratx. Durant 2 caps de setmana, els alumnes podran gaudir de canviar l'espai de joc de la barriada per l'aire lliure i activitats diferents. Durant molts d'anys ha estat costum a Menorca anar a Vega o a Romandre, fer acampades a diferents espais o voltes a Silla. Aquestes vivències han marcat tota una generació de pares i mares que ara voldrien transmetre l'amor per la natura i per Menorca als seus fills. El respecte, la convivència, els jocs en grup, anar a caçar xiveques, els hàbits saludables, el riure i les bones estones, són també una educació que val la pena que aprenguin els nostres fills. Des d'aquesta tradició de rompre la rutina i el confort de casa i anar a dormir en tendes de campanya. Per poder donar l'oportunitat al màxim de famílies possibles, la Pima preveu fer-se càrrec d'un percentatge del cost de les matrícules. Es demana a Xoriguer, com a empresa tradicional menorquina que comparteix els valors descrits, que col·labori econòmicament per poder abatir les matrícules dels participants. Moltes gràcies per al vostre suport.